Amb l'acompanyament del pianista Lluís Ràfales i el violoncel·lista Joaquim Malías, el Cor Mestral ha ofert el tradicional concert de Nadal a la Prioral de Sant Pere. Sota la direcció de la veterana Núria Francino, els cantaires han interpretat a la primera part un repertori religiós, amb el Salm 18, El cel explica, de Benedetto Marcello. La segona part ha arrencat amb cançons de bressol i ha continuat amb nadales. La darrera peça musical ha estat per la clàssica Santa Nit, de Franz Gruber. Durant l'hora llarga de concert, el públic ha respirat música sacra i ambient nadalenc.